Ja està, gravant. Està nevant molt, molt, molt. Mira, mira com s'enfonsa la bota. I clar, com que sempre es diu que viene el lobo, que nevarà i no neva, doncs aquest cop hem sudat de comprar pa, de comprar tabac, de comprar tot. I estem amb reserves mínimes, que m'encanta, saps? Hem de sobreviure. Va, ja està. Bueno, pots fer un vídeo experimental sobre com se m'enfonsen els peus al voltant de la neu. Heu de calcular la velocitat a la que vaig i la profunditat que s'enfonsa el peu. Fem un nino, no? Sí, espera, que em poso uns guants. Jo també, només en tenim un. Ah, un... Hem de compartir. Espera, faré un... Mira, un plano de tot. És una passada! Ai, quin fet les mans, tu. Però la caseta com està? Ah, bueno, no té gaire neu. Perquè... Merda, bitxo, se m'han caigut les ulleres a la neu. No fotis. Sí. Ara vinc, vaja. Bitxo. Sí, se m'han caigut Però a la neu. en algun moment de... Pues en el moment en què estava saltant. Hòstia puta. Espera... Ai, espera que les veig. Merda. Los has visto o no? No. Vale, ahora bien.